Les agendes són de gran utilitat per organitzar-nos el dia a dia. I a Barcelona n'hi ha una que t'ajuda a estar al cas de les activitats ambientals que es fan a la ciutat. És l'agenda més sostenible. La programació de l'agenda més sostenible és molt variada i descentralitzada, perquè recull les activitats que organitzen els membres de la XEA, la Xarxa d'Equipaments Ambientals de Barcelona. Són equipaments que treballen en contacte directe amb els veïns i veïnes dels barris per estendre la cultura de la sostenibilitat. Si vols estar al dia del que fa la XEA, inscriu-te a l'agenda més sostenible. Entra al web i clica la paraula sostenibilitat. Posa-hi les teves dades, selecciona l'agenda i la rebràs cada mes al correu electrònic.